Sabies que a Dinamarca hi ha un altre país que es proclama com el regne més petit del món? Es diu Regne d'Elleore. I és una petita illa al fiord de Roskilde. Tot va començar el 1944, quan un grup de professors i estudiants van comprar l'illa per fer-hi activitats d'estiu. Però en broma van decidir proclamar la seva pròpia monarquia. Van inventar-se una bandera, una moneda pròpia, van coronar un rei i fins i tot tenen lleis estranyíssimes. Com per exemple que està prohibit llegir El senyor de les mosques de William Golding. Cada estiu, encara avui, els ciutadans es reuneixen per fer festivals, rituals i mantenir viva la tradició d'aquest microregne. Tot i que no està oficialment reconegut per cap país, forma part de les curiositats de Dinamarca. Sabies que a Geòrgia hi ha la cova més profunda del món? Es diu Kruvera i és tan impressionant que els exploradors la comparen com baixar a l'infern. Per arribar al fons, els espeleòlegs han de passar dies sencers descendint amb cordes, passant per rius subterranis, túnels foscos i cambres enormes. La profunditat total és d'aproximadament 2.197 metres, més del doble de l'alçada de la Torre Eiffel. A dins, les temperatures baixen i l'oxigen és escàs. És tan extrema que només els equips més preparats del món s'atreveixen a baixar. La cova també és coneguda com l'Everest a l'inrevés. Mentre uns busquen tocar el cel, altres busquen arribar al punt més fosc i profund de la Terra. Sabies que existeix un pebrot que només tocar-lo pot fer-te mal? Es diu Carolina Reaper i té el rècord Guinness com el pebrot més fort del món. A l'escala de Scoville, que mesura el picant, arriba a més de 2 milions d'unitats. Per fer-te una idea, és més de 200 vegades més fort que un jalapeño. Menjar-ne un pot provocar suors extremes, marejos, llagrimeig i fins i tot hospitalitzacions. Tot i això, hi ha concursos on la gent s'atreveix a menjar-los sencers. Alguns ho fan com a repte personal i altres per batre rècords. El creador d'aquest pebrot és un agricultor de Carolina del Sud que el va desenvolupar amb anys de cultiu selectiu. Avui el Carolina Reaper no és només un pebrot, és una prova de resistència humana. Sabies que l'estàtua de la Sireneta a Copenhague és un Frankenstein? La història comença el 1909, quan el fundador de la cerveseria Carlsberg, Carl Jacobsen, va quedar fascinat després de veure un ballet del conte d'Andersen, La Sireneta. Va decidir que Copenhague havia de tenir una estàtua dedicada a aquell personatge. Va encarregar l'obra a l'escultor Edward Eriksen. Pel cos de l'estàtua va demanar que posés com a model la ballarina Ellen Price, que havia interpretat La Sireneta al ballet. Però hi havia un problema. La ballarina es va negar a despullar-se per fer de model. No! Solució: l'escultor va utilitzar el rostre d'Ellen, però el cos de la seva pròpia dona. Per això dic que la Sireneta és una mena de Frankenstein. No és completament la ballarina, ni la dona de l'escultor, ni el personatge del conte. És un mix. A més, amb el temps, l'estàtua ha patit de tot. Li han tallat el cap 2 vegades, l'han pintada i fins i tot ha estat llançada al mar per vàndals. Tot i això, sempre s'ha restaurat. I avui continua sent el símbol més famós del país.